Elegia de Francesc Xavier Viure. O figuri dei tempi assai lontani. G d'Annunzio. Els vells carrers de ma ciutat, els vells carrers de Barcelona, tenen per mi un encant sobtat que quan hi passo m'acarona. Els vells carrers, enfosquetat, quan ja l'hivern ens ha portat ses llargues nits i sos curts dies, sabent-me dul record aimat de mes passades melangies. A la llum trista dels fanals, ran de les cases empobrides, plau-me abocar-hi els ideals de les jornades esvaïdes. Atrafegats van els passants, cercant les vies espaioses. Jo aimo més bé els carrers humils, quan més angoixes juvenils tornen mes hores neguitoses. Els vells carrers de ma ciutat tenen per mi més recordances, tenen per mi un encant sobtat que em dóna dolces enyorances. Tenen per mi records d'infant i un dolç caliu l'ànima hi troba. Un dolç caliu que mai tindran les vies de la ciutat nova. Els vells carrers de ma ciutat, un jorn com mai s'il·luminaren. Fou aquell jorn per mi preuat en què mos ulls vos hi esguardaren. Fou aquell jorn en què us hi viu per cop primer, madona mia, en què hi passàreu com somriu de ma esperança que floria, en què us hi veia virginal com en novella jovenesa, com una càntiga estival de mon hivern en la faresa. Fou aquell jorn en què mon cor, sense conèixer-us, vos aimava, fou aquell temps d'argent i d'or en què mon ànima us desitjava. Temps de delícia i de penar, temps de dolceses pressentides. Jo us el voldria consagrar com un present de flors marcides. Fou aquell temps embriagador que amb son record encara m'embriaga, quan creia meva de l'amor la flor que encara se m'amaga. Els vells carrers de ma ciutat vostre perfum me'ls convertia en un jardí mai somniat on mon ensomni hi refloria. Els infantívols records meus, els meus records de jovenesa, revolejaven gais i lleus entorn de vostra gentilesa. Pels vells carrers de ma ciutat, encar per l'ànima hi perdura la dolça i tendra majestat de vostra angèlica figura. Encar per l'ànima hi passeu reverenciosa i recollida i en la penombra us hi perdeu com una imatge beneïda. Heu escoltat Elegia de Francesc Xavier Viure.